Comencem amb el mòdul de fractals de Programem Matemàtiques amb SNAP. El que farem en aquesta primera pràctica és dibuixar el triangle Sierpinski utilitzant el joc del caos. El que farem, el mètode es basa en que tens tres vèrtexs del triangle, agafes un punt qualsevol del triangle i el següent punt, és un mètode iteratiu, el següent punt el calcules agafant. Agafo aleatòriament qualsevol dels tres vèrtexs, per exemple aquest d'aquí dalt. Calculo la distància que hi ha entre aquests dos i agafo el punt mig. Calculo la distància i agafo la meitat. Agafo el punt mig entre els dos. Ja tinc un següent punt. Tornem a fer el mateix. Agafo qualsevol dels vèrtexs, el busco aleatòriament, per exemple aquest d'aquí, i busco d'aquest nou punt que tenia quin és el punt mig entre els dos. Ja tinc un nou punt. Agafo aquest, aleatòriament dels tres, punt mig, pum, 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 i vaig omplint i omplo el meu triangle de Sierpinski. Anem a fer-ho amb SNAP. Vinga. Per començar, el que farem és la bandereta verda. Posarem aquí. El que farem és netejar tot l'escenari. Mostrarem el nostre element i el que farem és construir un vestit. Quin vestit farem? Doncs en aquest cas farem un punt. Agafem la circumferència, ens posem aquí al mig, apretant la majúscula, farem que es mantingui la circumferència, la mida és igual, després ja jugarem amb ella, fixeu-vos que ho centra, i ja tenim el vestit. Li posarem de nom el que és, un puntasso, i començarem amb el programa. Llavors, doncs, per començar, com mirem el vestit, a que faci servir el puntasso. I fixarem la mida. Quina mida? Doncs anem a provar-ho. Per exemple, si posem un 10%, a veure què passa. Si veieu que ha fet més petit, posem un 20, doncs tenim una mica més gros. Vale, doncs començarem amb un 20. Vinga, el que farem és construir els tres vèrtexs. Per fer els tres vèrtexs, començarem en una posició concreta. Començaré baix a l'esquerra, menys 150, menys 130, per exemple. Apuntarem en direcció a la dreta. Vale, ja tenim el primer vèrtex a l'esquerra. Ara el que farem és moure'ns, tal com ho he fet en el mòdul de polígons, moure-us 300 passos, girar 120 graus, pujar a l'altre vèrtex i girar. Doncs vinga, per exemple, en aquest cas fem els 300. Girem 120 graus a la dreta i repetim aquest procés un altre cop. Si no faig aquest, veureu que vaig a parar en el segon lloc i si faig aquest tercer, vaig a parar en el de dalt. De fet, aquest no cal fer-lo, perquè si utilitzo el repeteix dues vegades, estarem fent el mateix i aquest no cal fer-ho. I així tindré els tres punts, va passant pels tres vèrtexs. Però ara m'interessa guardar aquestes posicions, perquè jo el que faré és, com que haig d'escollir un vèrtex de forma aleatòria, ho vull guardar la posició en una llista. El que farem és guardar-ho en una llista, crearem una variable que es dirà llista de vèrtexs, i en aquesta llista què hi guardarem? Compte aquí. Hi guardarem tres posicions, en aquest cas, perquè és un triangle, quan fem altres polígons ja ho farem amb més número, però són tres, però de cada posició necessito guardar la X i la Y. Per tant, és una llista de dos. És una llista de parelles de nombres. Llavors, vol dir que tinc una llista de llista en què hi ha dos nombres. I quins són aquests nombres? Doncs justament són la posició X i la posició Y. Això és el que assignarem al principi, quan estic a al primer vèrtex, a la llista de vèrtex, guardarem això. Ara, quan vaig al segon i al tercer, també m'interessa guardar-ho, però aquest cop no ho assignarem, sinó el que farem és afegirem valors. Afegirem a la llista de vèrtex, què els hi afegirem? Doncs els altres dos vèrtexs, les posicions. I com les tenim, les posicions? Doncs les posicions és una llista de parella de nombres en què tenim la posició X i la posició Y. Això és el que guardarem cada vegada que passem per aquí. Si ara us hi fixeu, si jo clico aquí sobre, què m'està fent? M'està guardant. M'està guardant les posicions dels tres vèrtexs. Aquest tercer no ho acaba de fer de forma superexacta, però ja ens ho guarden les tres posicions. Molt bé. Un cop ja tenim els vèrtexs, ja podem no mostrar-los. I ara crearem una nova variable que es dirà vèrtex, que es referirà al vèrtex, si voleu podem posar vèrtex actual, que és el que estem fent servir. És el que estem fent servir, que calcularem de forma aleatòria cada vegada. Vinga, doncs. El que farem és, durant per sempre, agafarem i assignarem a vèrtex, què li assignarem a vèrtex actual?
un dels vèrtexs aleatoris. Llavors, li haig de dir, que haig d'agafar un element, veieu aquest d'aquí, que és l'element, puc agafar un element, o l'últim, o qualsevol, o el que vulgui, d'una llista. En aquest cas, nosaltres, de quina llista volem agafar-ho? Volem agafar de la llista que tenim de vèrtexs. Però quin element volem agafar? Volem agafar un d'aleatori. Per tant, com que hem d'agafar un d'aleatori, anirem aquí, nombre a l'atzar entre 1 i 3, en aquest cas, i fixeu-vos que agafarà l'element 1, 2 o 3 de la llista de vèrtexs. I això ho guardarà en la variable vèrtex actual. I què guardarà vèrtex actual? La posició X i la posició Y del nostre vèrtex. Posarem aquí. Ara el que ens interessa és... Què ens interessa? Ara hem agafat... Tenim un punt que està al mig del triangle. I ara hem agafat els vèrtexs, n'agafem un d'aleatori, el que sigui. Ara ens interessa apuntar cap a la direcció d'aquest vèrtex i moure'm la distància de la meitat. Doncs ens apuntarem cap a què? Cap al vèrtex actual. I el que farem és moure'm, quan em vull moure? Moure'm la distància, això està sensors, quina distància em vull moure? Jo vull moure la distància que hi ha d'on estic, del punt actual, al vèrtex que estem triant. I quina distància em vull moure? Doncs la meitat d'aquesta. Jo apunto cap a la direcció del vèrtex actual i em moc quan? La meitat. I ara aquesta meitat és justament els passos que m'haig de moure. Si ara jo engego això, trec el vèrtex actual perquè no ens interessa ara que es vegi, jo ho executo i què? Va trobant tots els punts, ho veieu? Va construint els punts. Però clar, m'està construint els punts però no me'ls ha quedat marcats. Llavors el que haig de fer és que me'ls estampi. Me'ls estampa i el que farà és estampar-me'ls i veure com va construint el triangle Sierpinski. Què passa aquí? A veure, va una mica a poc i a més trobo que el punt és molt gran. Faig el punt més petit i a més aprofito aquest que tinc d'executa de cop i aquest pas d'aquí li farem fer molt més de pressa. I ara veurem que omplirem el triangle en un plis. Pim, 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 fins i tot no m'acaba d'agradar, farem una mica més petit. I ara anem omplint el triangle Sierpinski mitjançant el joc del caos. Ara passarem a polir.